com podeu imaginar, és la primera vegada que com a presidenta de la Diputació tinc el plaer, no, de compartir amb la directora una estona de comentari respecte a una institució com és l'Institut del Teatre, referent a Catalunya, referent a Espanya. És un espai, no, d'excel·lència des d'un punt de vista educatiu i des d'un punt de vista cultural, i crec que, bueno, tal com ella comentava, avui és un dia de festa, és un dia de posar en valor, no, el que es fa durant 365 dies en aquesta institució, i avui és un dia molt important per la cultura, perquè no només fem aquesta inauguració, sinó que també aquesta nit, no, tindrem el privilegi de compartir, sí, també, doncs, la inauguració, no, del Liceu. Espais emblemàtics, espais d'excel·lència. Des d'aquest punt de vista també vull felicitar i reconèixer la gran tasca dels professionals que treballen, no, des de fa molts anys. Aquesta institució té més de 100 anys, 105, si no estic mal informada, i per tant crec que és, doncs, per mi com a presidenta, un privilegi poder, doncs, compartir aquest matí, doncs, amb els grans professionals que representa, doncs, la directora d'aquesta institució. Una directora, primera directora dona, crec que també feminitzar, el que és aquesta institució, crec que també és important, i per tant molt camí pel davant, i la meva presència també és per donar un missatge molt clar de que la Diputació de Barcelona continuarà apostant per a l'Institut del Teatre, continuarà apostant per la cultura, continuarà apostant pel diàleg, que crec que aquesta institució també representa. Aquest curs, l'any passat vam acabar de fer el batxillerat. Aquest curs ja tenim nous alumnes de batxillerat, no n'havíem tingut mai, i aquest any també hem fet l'ESPAU per primera vegada i ha sigut un èxit. Hem tingut unes notes fantàstiques de l'ESPAU. Novetats, doncs moltes. Tenim postgraus nous, tenim noves relacions, tenim, la Universitat de Barcelona ens ha acceptat les dues escoles superiors per ser adscrites a la universitat, i tenim molts professors nous i moltes ganes de fer coses noves. La faig i marxo.